Molt bona nit a tots i a totes. Anem a iniciar la sessió plenària. Dir-los, abans de començar, que el sistema serà igual que el que vam fer el mes passat, perquè l'informàtic està renovant les llicències del que afecta al canal. Aleshores farem la gravació i després se penjarà íntegro el plenari. I segurament fins a gener funcionarem així, quan la finalitat se penja igual. Intentarem, perquè en desembre també el tècnic que sol fer-ho no estarà i per tant segurament el plenari que ve també funcionarem d'aquesta manera. I res més, recordeu que estem de forma presencial, que apaguem els telèfons, se li baixem la veu per a que no interrompra la sessió. I ara sí li passo la paraula a la senyora secretària. Punt 1. Aprovació de l'acta número 9 corresponent a la sessió ordinària del ple de 27 d'octubre del 2021. Hi ha alguna rectificació o aclaració a l'acta? Res, que jo m'abstindré perquè no estava. Correcte. Senyor Gómez. Senyor Sánchez. Jo també, que jo no vaig assistir. D'acord. Si no hi ha cap intervenció més respecte a l'acte, anem a procedir a la votació de l'acte. Vots a favor de l'acte. Abstencions a l'acte. S'aprova per 14 vots a favor i 2 abstencions. Punt 2. Urbanisme. Sometre informació pública al Pla Territorial Municipal d'Emergències de Benifaió. Dictamen de la Comissió Informativa d'Agricultura i Medi Ambient de data 24 de novembre del 2021. Els membres de la Comissió Informativa proposen al ple l'adopció del següent acord. Primer, sometre informació pública al Pla Territorial Municipal d'Emergències de Benifaió durant el període de 20 dies hàbils. Segon, publicar el present acord al butlletí oficial de la província, diari oficial de la Generalitat i en la pàgina web de l'Ajuntament. Iniciem el torn d'intervenció. Senyor Sánchez. El pla d'emergències té com a objectiu obtenir la màxima protecció per a les persones i el mig ambient i els béns que puguen resultar afectats a qualsevol situació d'emergència, establint per això una estructura organitzativa i funcional dels mitjans i recursos, tant públics com privats en Benifaió, que permeta fer front a situacions de risc o emergència social. Este pla d'emergència ha sigut subvencionat per l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències en 6.000 euros i s'adjudica a l'associació Xènova, que després de la redacció i alguna rectificació se dona per aprovat per la citada Agència Valenciana de Seguretat. Vistos els informes favorables de la policia local i del tècnic corresponent, per Benifaió votarà a favor. Intervenció, senyor Gómez. Sí, des de Compromís votarem a favor. No repetiré els objectius del Pla Territorial Municipal. Com bé s'ha dit, s'ha sotmès ja els informes de la policia local i de la tècnic de l'àrea. Hi ha 20 dies hàbils per a la publicació i, per tant, nosaltres votarem a favor. Senyora Bercher, torn d'intervenció. Li passe la paraula a David. Nosaltres també votarem a favor i és un simple mero tràmit que ens queda i en el pla territorial d'emergències i sí que jo cada volta que sent en la tele, que a vegades ho sent, que només n'hi ha 2 pobles que tenen el tema de contra terratrèmols en tota la comunitat valenciana i apareix Benifaió, la veritat que estic molt orgullós i espero que no gastar-lo mai i res, nosaltres votarem a favor. Senyor Martínez. Con tots els plans, Benifaió desgraciadament en l'últim any hem tingut algun episodi que podia haver posat en pràctica este pla. El que tratem efectivament és que quan hi hagi un risc d'emergència important que tinguem preparat una estratègia, un pla a seguir. Normalment, segons el nivell d'alerta que s'estableix en el pla, hi ha 3 nivells d'alerta d'emergència. Segons els nivells, en cada moment s'activen unes actuacions o s'activen unes altres. En el cas del nivell 1 són accions purament locals. En el 2, depèn de la gravetat, pot intervenir també fins i tot la Generalitat Valenciana, que a través del control d'emergències estableix una comunicació de dalt a baix i de baix a dalt, però també comunicar en cada moment la situació en la que es troba la situació d'emergència. Per tant,
Estem parlant d'una estructura en la que se determinarà també en funció de les seues necessitats, si fins i tot preveu, que és una bona idea, un comitè de gestió per establir també, ja no sols les persones, en el cas de bombers, policies, cossos de seguretat, doncs també de veïns o de persones que en algun moment puguen ajudar a debatir i establir quines exactament les actuacions a prendre segons la gravetat de la situació. Per tant, en aquest pla també està previst, com hem vist també en l'últim any que ha passat en Benifaió, una activació de tots els recursos municipals i també del voluntariat, que és molt important, protecció civil, a l'hora de treballar conjuntament per eliminar els riscos, per a disminuir els riscos, per a disminuir el mal que se pugui produir en les persones, en els béns, en definitiva en la població, per a hi ha una bona comunicació, gabinet d'informació, gabinet de comunicació, i per tant d'estructurar una forma de treball que pugui ser eficaç, que en aquests moments d'emergència són complicats perquè la informació és vital, que vagi d'alta a baix a través de tots els organismes, i és important també les instruccions clares que puguen donar a la població, perquè en aquesta situació entra el pànic, les persones no sabem exactament què fer. En Benifaió, com ho sabeu, en els últims temps, a pesar de que el pla estableix que el risc d'inundació és mig, nosaltres per a Benifaió, curiosament comentàrem que el cas de sísmic és elevat, i això sí que és preocupant, perquè a hores d'ara segurament no podem fer visualitzar el que seria una situació de risc sísmic. Sí que hem vist d'inundacions, que en el pla diu que és mitjà, que no és elevat, però nosaltres hem patit sobretot les inundacions, i per tant el que s'estableix és una forma de treballar conjuntament entre tots. En aquest moment tots, tant d'aprovació civil com l'administració local, s'ha de posar a disposició d'intentar resoldre aquesta situació més ràpidament, de minimitzar l'impacte en la població i, en definitiva, de tornar a la normalitat el més ràpidament possible. Per tant, és un pla com un altre, i ara el que tenim que fer és intentar també fer algun simulacre en els pròxims mesos, simular també la creació de tots els sistemes i tots els mandos que estan previstos en el pla per a també ficar-ho en marxa. Ara el que no podem fer és deixar-ho ahir, sinó establir també un sistema i un programa i una estratègia per a en els pròxims mesos fer un simulacre, per almenys, i tindre clara què és el que faríem en una situació de risc d'alerta 2 o alerta 3. Si no hi ha més torn d'intervenció respecte a la proposta, anem a procedir a la seva votació. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 3. Personal. Aprovar la modificació inicial dels següents llocs de treball: C1-6, PO de servicis, C1-15, PO de servicis, i C2-8, monitora de manualitats. Dictamen la Comissió Informativa de Personal, Règim Interior, Seguretat Ciutadana, Obres i Servicis, de data 23 de novembre del 2021. Els membres de la Comissió Informativa proposen al ple adoptar el següent acord. Primer, aprovar inicialment la modificació dels llocs de treball esmentats. Segon, aprovar inicialment les fitxes que figuren a l'annex de l'acord. Tercer, sometre el present acord a informació pública per un termini de 15 dies. Quart, remetre el present acord a l'Administració General de l'Estat i l'Administració Autonòmica en un termini de 30 dies. I cinquè, remetre igualment còpia de l'acord d'intervenció municipal als efectes de modificar l'annex de personal. Iniciem el torn d'intervenció. Senyor Sánchez. Sí. Se trata de la modificació dels puestos de treball C1.6 i de C1.5, PO de servicis canviant els llocs de treball, aminorant el factor de responsabilitat de la C1.6 i de la C1.5, és a dir, que no se produeix augment del cost del treballador. En el tema de la monitora de manualitats demana increments del complement específic que comporta també un augment de la seguretat social en un total de 7.256,20 euros. Vista la votació de la taula de negociació, que 6 membres voten a favor i altres 6 membres s'abstenen o voten en contra, i vist l'informe de Secretaria i Recursos Humans que diuen que és favorable en el tema de PO de servicis i desfavorable respecte al puesto de la monitora de manualitats, sempre Benifaió s'abstindrà. Senyor Gómez, torn d'intervenció. Bé, en el cas de Compromís, en el sentit de la votació també serà l'abstenció. Si bé l'argumentació és veritat que coincidim en la necessitat o coincidim en l'argumentació que fonamenta la modificació dels llocs de treball, tant dels dos llocs de PO-PONA com de la monitora de manualitats. Entenem el que s'està argumentant, entenem com s'està justificant aquesta modificació, però també entenem, i així ho vaig dir també en mesa de negociació,
en la que vaig poder estar present aquesta vegada, que les argumentacions per part d'una part dels representants dels treballadors. És a dir, hem de procurar tenir una visió global de la plantilla de l'Ajuntament de Benifaió i començar a fer actuacions d'una manera més generalitzada, perquè és just en aquestes fitxes, la modificació d'aquestes fitxes és just, però seria just també en moltes altres fitxes que ara mateix no es contemplen i, per tant, és necessari ja d'una vegada que ens fiquem. És un treball dur, és un treball que caldrà molt de temps de dedicació, però és necessari que ens fiquem ja d'una vegada a revisar la RPT en el seu conjunt i, per tant, ens abstindrem en aquest sentit. Señora Bercher, torna intervenció. Sí, se trata de modificar les RPTs per part de reconèixer les funcions que està fent la peona de servicis i que apareixen com que està fent-les el PO C1.6. Per tant, s'han de modificar les dues fitxes, una per a minorar i l'altra per a augmentar. I, a més, la peona demana que se li pagui en caràcter retroactiu des d'ara en un any enrere. Estan justificades i no comporta cap increment segons els informes. Per altra part, la monitora de manualitats demana que se li reconegui el percentatge de dificultat tècnica, la jornada partida i el factor de responsabilitat solidària. Veient l'informe de recursos humans i intervenció que informen de la seva viabilitat, que sumant el cost anual total és de 7.256 en 20 euros, i comptant en l'informe conjunt de coordinació i secretaria que informen desfavorable perquè hi ha causes no justificades, però també atenent que, segons la monitora, sofreix una discriminació salarial evident i un aggravi comparatiu, valorem en conjunt tot aquest punt i des del Partit Popular apoyarem tot el punt i votarem a favor. També voldria referir-me a una cosa, és que comparteix també part del que ha dit el senyor Gómez, en què s'han de posar en marxa perquè això no crea un conflicte en els treballadors, anar revisant totes les RPTs i, com bé ens ha dit el senyor Martínez en alguna comissió, que així ho faran, confiem així i votarem a favor. Senyor Martínez, torna intervenció. Bueno, el que portem realment és una modificació de dues errades, una formal que és evident al fer el test de reforç, al reconèixer la reclamació patrimonial a una altra treballadora, i l'altra també podríem dir que és un error establir una situació considerada per tots com una situació anòmala, una situació derivada d'arrencar, de partir en recursos humans sense informació, d'una situació d'indignitat total. Clar, en aquesta situació, oficialment i en la documentació que se tenia, sols se podia reconèixer el que se va reconèixer. Després, és curiós perquè tots els membres de la mesa n'hi havia un requeriment, el retret més fort que tinguem a la mesa és que feia un any que l'havien demanat, feia un any. Ara arriba i també hi ha crítiques perquè després de sol·licitar-ho resulta que no se té en consideració altres treballadors. Deixarem ben clar que al fer el test reforç de la relació de lloc de treball el que se posava és rectificar els errors formals, d'alguna forma establir el que era una anomalia i a partir d'ahir, efectivament, començava una època i un moment diferent. Com vaig dir en la mesa i en la comissió, crec que oblidem molt fàcil que venim d'una situació realment lamentable i per tant s'ha fet un treball espectacular a l'hora de recopilar tota la informació que no hi havia, a base de buscar publicacions en els butlletins oficials, a buscar de tota classe d'informació que poguera tindre per a restablir i per a tornar un poquet a la normalitat i per a partir d'ahir començar una època diferent. Jo sé que això pareix que ha sigut fàcil, però jo, si fem un poquet de memòria, farà 3 anys que estem en una situació realment difícil, per no tornar a qualificar, perquè volem passar pàgina i volem començar una època nova i, per tant, el que portem avui simplement és l'establiment d'una normalitat existent i a partir d'ara s'encetarà una època nova en recursos humans que ve determinat, com ve després, en la creació d'unes places i una modificació de lo que és l'estructura i per establir una estratègia a partir també d'uns nous elements, d'interactuar entre uns nous elements que se van a incorporar i a veure com resulta. Per tant, això simplement significa un punt i seguit. Això comença, això continua i el que està clar és que els treballadors de l'Ajuntament de Benifaió se mereixien i se mereixen un tracte diferent, millor i un departament de recursos humans que estigui a l'altura de les circumstàncies, de l'època també, diferenciada de l'època d'anys passats i per tant que necessitem donar-li aquest impuls, que serà en el 2022 i per tant sí que reconeguem que se necessita una modificació
d'una reconsideració, una modificació, una nova valoració de lo que serien uns llocs de treball, però també és veritat que tenim que anar pas a pas, anant consolidant el que anem fent per a partir d'aquest moment poder donar els passos correctes i que siguin ja definitius per a sempre. Si no hi ha segon torn d'intervenció, anem a procedir a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. Abstencions a la proposta. S'aprova per 14 vots a favor i 2 abstencions. Punt 4. Personal, reestructuració del Departament de Serveis Tècnics. Dictamen la Comissió Informativa de Personal, Règim Interior, Seguretat Ciutadana, Obres i Servicis de data 23 de novembre del 2021. Els membres de la Comissió Informativa proposen al ple adopció del següent acord. Primer, amortitzar el lloc de treball 4.1, directora del Departament d'Urbanisme. Segon, modificar la fitxa del lloc de treball a 4.4, tècnica d'administració general. Tercer, crear en la fitxa en relació de llocs de treball el lloc de treball a 4.4.1, tècnic d'administració general. Quart, crear en la fitxa en relació de llocs de treball el lloc 4.12 administratiu. Cinquè, informar que aquesta reestructuració del Departament de Serveis Tècnics no suposa cap increment del capítol 1 del pressupost municipal. Sisè, sometre el present acord a informació pública per un termini de 15 dies. I setè, remetre còpia de l'acord a l'Administració General de l'Estat i a l'Administració Autonòmica. Iniciem el torn d'intervenció. Senyor Sánchez. És una simple reestructuració tècnica del servici, és a dir, el puesto de María Amparo Martínez Ferrando, que ha obtingut un lloc de treball en la Diputació de València, substituir-lo per un administratiu i un TAG. Aquesta modificació no suposa cap increment en el capítol 1 del pressupost, ja que el cost de la nova modificació suposa en cost de 67.636,93 euros i l'amortització del cost de la directora del Departament Tècnic apuja a 68.417. Sempre el Benifaió votarà a favor. Senyor Gómez, torn d'intervenció. Sí, des que Amparo Martínez al primer trimestre del 2019 ens va deixar, es tracta de, en base a l'experiència generada durant aquest temps, reorganitzar els efectius i redimensionar els serveis tècnics. I això com es pot fer? Amb l'amortització del lloc de treball de l'A/4.1 i creant 2 llocs de treball, l'administratiu i TAC, en base a les necessitats del departament, i això no suposaria cap increment o cap cost en el capítol 1 de personal, ja que seria amb l'amortització del lloc de treball. Votarem a favor. Senyora Bertxell, torn d'intervenció. Paro, ¿tengo algún problema la señora Bertxell que no desenchufa el micro? Ja li funciona? Gràcies. Es tracta de reestructurar el departament per diverses circumstàncies que s'han donat a lo llarg d'uns anys fins al moment. Es planteja amortitzar el lloc de treball de A4, anomenar director del departament tècnic, i d'esta manera aprofitar el cost per a modificar el lloc de treball de la tècnica d'administració general i assignar-li la prefectura del departament d'urbanisme. I això comporta unes modificacions de la fitxa i un augment del cost anual de 8.750 euros. També la creació d'un lloc de treball d'un administratiu o administrativa d'una jornada de 35% en un cost de 12.546 euros anuals. A la vista de que no comporta cap increment en el capítol 1 de pressupostos perquè es compensa en l'amortització de l'A1 i els informes són favorables, el Partit Popular votarà a favor. Senyor Martínez, torn d'intervenció. Bé, se tracta efectivament d'adaptar-se a unes circumstàncies, unes sobrevingudes com ha sigut la marxa d'una de les treballadores i després d'una repensada també a intentar adaptar el departament a les circumstàncies, a lo que tenim ara exactament, a lo que volem aspirar a tindre en el futur i sobretot al compromís que hem tingut en alguns moments en aquesta situació tan complicada, perquè és un departament en el que teníem 6 tècnics i sols un administratiu, que és una anomalia en qualsevol departament, ja no de l'Ajuntament, sinó en qualsevol empresa,
És una anomalia també tindre 3 persones interines, que això és una situació que complica molt la gestió. Jo crec que estarem tots d'acord que un departament en què hi hagi 3 interins en què en un moment donat puguen perdre el seu lloc de treball, en què hi ha 6 tècnics, 7 tècnics, poden haver d'arribar 7 tècnics sols en un administratiu, però tant pensem que era un departament descompensat. Situacions sobrevingudes, com ha sigut la marxa d'una treballadora, i per repensar una readaptació del que podíem fer en aquest moment en les circumstàncies. Insistint una vegada més que estem subjectes a una taxa de reposició estatal que ens obliga a complir una normativa que és difícil per a l'hora d'ampliar plantilla, a l'hora de fer referències a altres ajuntaments, tenim que veure també que altres ajuntaments d'altres departaments poden estar redimensionats i a l'hora de jubilar-se se poden adaptar places de jubilació per a altres departaments, no és el cas de Benifaió, que s'han produït aquestes circumstàncies o jubilacions, i són places que les necessitem en el mateix departament i tampoc també dificulta el poder ampliar, diríem, per a donar més recursos. Ara bé, en el que tenim, que pensem que és la millor solució, s'ha creat directora una persona que ha pegat un pas endavant en una situació complicada i difícil i que ha dit que vol participar en aquest nou procés. És una situació complicada, interinatge, falta de recursos en alguns moments, en aquests casos d'administratiu, que intenten suplementar, com és el cas en aquesta situació, i per tant que en les decisions que s'estan prenent pensem que en un futur també immediat, perquè la majoria de les decisions que se prenen no van a tenir un efecte immediat, però sí el reforçar a les persones que estan al capdavant en aquest moment per a donar-los més recursos i donar-los la confiança per a poder executar un treball que és complicat, com tots sabem. Hi ha hagut moltes reclamacions en el tema de les notificacions, en el tema d'execucions subsidiàries. Sabem perfectament que n'hi ha un canvi de criteri en el tema de competencial i, per tant, cada dia ens donen més competències i tot això significa que el departament tècnic cobra una vital importància també, com altres departaments, però cobra una vital importància per a donar impuls i per a poder adaptar-se també a les circumstàncies, per a poder fer front a les inversions que se necessiten i per a fer front també a un règim competencial diferent. Per tant, en aquest departament, en aquesta estructura modificada, pensem que podem establir a mitjà termini un departament que pugui d'alguna forma impulsar i treballar per a complementar i perquè el ciutadà de Benifaió estigui millor atès. Si no hi ha segon torn d'intervenció respecte al punt, anem a procedir a la seva votació. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 5. Personal, reestructuració del Departament de Recursos Humans. Dictamen la Comissió Informativa de Personal, Règim Interior, Seguretat Ciutadana, Obres i Servicis de data 23 de novembre del 2021. Els membres de la Comissió Informativa proposen al ple l'adopció del següent acord. Primer, amortitzar el lloc de treball a 3.1 administrador de recursos humans. Segon, crear en la vigent relació de llocs de treball el lloc de treball a 3.1 tècnic de recursos humans. Tercer, crear en la vigent relació de llocs de treball el lloc 3.2 administratiu. Quart, informar que aquesta reestructuració del Departament de Recursos Humans no suposa cap increment del capítol 1 del pressupost municipal. Cinquè, sometre el present acord a informació pública per un termini de 15 dies. Sisè, remetre còpia de l'acord a l'Administració General de l'Estat i l'Administració Autonòmica. Setè, deixar-se efecte el decret d'alcaldia número 150 de 24 de gener del 2019, en el moment que aquest acord s'eleva a definitiu. Vuitè, assignar a la Secretaria Interventora Municipal les funcions inherents a la Prefectura i coordinació del Departament de Recursos Humans. Torn d'intervenció, senyor Sánchez. La proposta considera necessària crear una estructura mínima i fixa que en caràcter estructural possibilite l'exercici de les funcions d'este negociat baix la premissa de no incrementar el cost del capítol 1 del pressupost municipal. Per tant, es planteja amortitzar el lloc de treball A/3.1 administradora de recursos humans en un cost anual de 68.417 euros per dos nous puestos de treball que són un administratiu i un TAC 2 per import de 21.789 euros i 46.716 euros respectivament, i en total apugen a 67.806 euros. També se proposa asignar a la secretària i a l'interventora les funcions inherents a la Prefectura Coordinació del Departament de Recursos Humans, que rebran les quanties que legalment procedisquen en concepte de productivitat en atenció a diverses tasques. Sempre Benifaió votarà a favor. Senyor Gómez, torn d'intervenció. Sí, des que el 2018 es va produir la jubilació anticipada de Paco Ferrandis, és veritat que s'han anat buscant diferents alternatives, però
es considera necessari, en base també a l'experiència, crear una estructura mínima i fixa. I això com es fa per a que no suposi un increment al capítol de personal? Doncs mitjançant, com en l'anterior proposta, amortitzant un lloc de treball i creant 2 nous llocs de treball, que serà l'administratiu i Taja 2. Des de Compromís votarem a favor. Senyora Bercher, torn d'intervenció. Li passe la paraula a Marilyn. Es planteja amortitzar el lloc de treball a 3.1, administrador de recursos humans, amb un cost anual de 68.417,16 amb la finalitat de crear 2 nous llocs de treball amb un cost anual de 67.806 en 38. Un tècnic d'administració al 100% i un administratiu al 60%. Esta reestructuració no supondrà cap increment en el capítol del pressupost municipal. En això es pretén dotar d'una infraestructura mínima i estable este departament, que quedarà baix la prefectura de la secretària i de la interventora fins que s'assigne a algun lloc de treball via modificació de la relació de llocs de treball. Mentrestant, rebran les quanties en concepte de complement de productivitat. Votarem a favor. Senyor Martínez, teva intervenció. De totes les modificacions que portem i de les que estan, especialment aquests recursos humans, és la que més emoció, més sentiment d'emoció o satisfacció personalment i al nostre equip de govern ens dona, perquè fa 4 anys era impensable pensar que podíem estar actualment en aquesta situació de poder treballar en un camp de visió, per almenys que siga perfectament reconegut, reconocible. Fa 4 anys la situació era realment complicada, com hem parlat en altres plenaris, en altres comissions informatives i en la mesa, i gràcies a l'impuls i del treball d'unes persones de l'Ajuntament que hem tingut la sort, perquè moltes vegades la majoria de projectes, com també s'ha dit en alguna altra comissió, tenen que veure molt les persones que les executen. A vegades tu pots crear una estructura o pots pensar en una estructura, però les persones són les que fan que aquesta estructura siga millor o pitjor, o siga realment formidable o siga mediocre. Per tant, en totes les repensades que se van fer, perquè m'agradaria recordar que se van portar diversos assajos abans d'arribar a aquesta situació i no eixirem bé, per tant, això no vol dir que en un moment determinat se sabia perfectament què és el que se podia fer, sinó que s'anava provant diferents estratègies i fins que hasta un grup de persones al final digueren això podem fer-ho nosaltres, se van distribuir les funcions i aquestes persones en definitiva són les que determinaren l'estructura que ara s'està creant. D'alguna forma són les que són el germen, l'origen d'aquesta estructura, perquè s'ha demostrat viable, que és possible, la interacció entre diversos departaments, la col·laboració, el consensuar, i per tant aquesta fórmula de treball ha sigut positiva. Això no vol dir que l'estructura que s'està creant ara també s'assegurem que vaig a ser així, perquè va dependre també de les persones, però d'alguna forma sí que tenim un aval d'una temporada de treballar en aquest aspecte i pensem que seria possible, que és possible mantindre-la en aquesta situació en la que portem avui al plenari. Partem d'1 a 1, el transformem en 1 a 2 i creem un administratiu que col·laborarà en el departament i per tant també interacció entre el departament de secretaria en la part jurídica i intervenció en la part econòmica i per tant estem assegurant-nos també que a través d'uns coneixements de les persones d'aquestes matèries podran treballar en una estructura que siga al final el que interessa, el que a vegades sempre parlem en l'administració, que siga que interactuïn entre ells, que s'hi puguin parlar i consensuar i que no siguin departaments estancs que a vegades dificulta la búsqueda de la millor solució. Per tant, ara fixem també la primera pedra en el que seria un nou departament que també en el 2022 podem cobrir i pensem que pugui ser també una solució a mig termini i ojalà també a llarg termini que siga definitiva i que doni estabilitat a un departament que se necessita per part de tots els treballadors i per tant també de tota la corporació que d'alguna forma assegure estabilitat i seguretat jurídica. Si no hi ha segon torn d'intervenció respecte a la proposta, anem a procedir a la seva votació. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 6. Personal, creació del lloc de treball de TAC d'intervenció. Dictamen la Comissió Informativa de Personal, Règim Interior, Seguretat Ciutadana, Obres i Servicis de data 23 de novembre del 2021. Els membres de la Comissió Informativa proposen al Ple l'adopció del següent acord. Primer, crear en la vigent relació de llocs de treball el lloc de treball de tècnic d'intervenció.
Segon, informar que aquesta creació del nou lloc de treball no suposa cap increment del capítol 1 del pressupost municipal. Tercer, sometre el present acord a informació pública durant un termini de 15 dies. Quart, remetre una còpia del present acord a l'Administració General de l'Estat i Administració Autonòmica. Quint, deixar sense efecte el programa de treball aprovat per decret d'alcaldia número 2665 del 2020, una vegada aquest acord s'eleva a definitiu. Senyor Sánchez, torna intervenció. En este punt, l'acord és crear la vigent relació del lloc de treball i el lloc de tècnic d'intervenció. Segons el detall que s'especifica en la proposta, el que suposa la creació d'un lloc i una ampliació de la plantilla que se pressuposta en el pròxim exercici. Estem d'acord en que s'estructuren els departaments però sense augmentar el cost de personal en el capítol 1. Esta ampliació de la plantilla no suposa un increment en el capítol 1 dels pressupostos. Sempre més Falló votarà a favor. Senyor Gómez, torna intervenció. Sí, des de Compromís també votarem a favor. Crec que ho vaig dir en mesa de negociació i ho torno a dir. Si l'Ajuntament de Benifaió fos una empresa privada, probablement estarien molts dels contractes en frau de llei, per allò de que convertim algunes situacions que se poden considerar fixes o permanents en temporals, no? En base a programes. No estic dient que estem fent ningú frau de llei, estic dient que això és evidentment de l'administració pública i funciona d'una altra manera, però així estem parlant d'un cas com aquests, no? Que un programa, en aquest cas, crec que era de 3 anys, no? El programa el convertim en algo temporal quan realment és una necessitat fixa, no? I està més que justificada. Nosaltres votarem a favor. Senyora Bercher, torna intervenció. Vist l'informe de la interventora 309 de 2020 que posa de manifest que el Departament d'Intervenció té carències de personal, així mateix també l'informe de maio de 2021 relatiu al Pla Anual de Control Financer també ho indica, dient que l'organigrama actual és insuficient i posa de manifest que de manera reiterada ha sol·licitat un atac i a més subscriu que és una necessitat permanent i no transitòria, concluint en aquest recurs en el moment que deixa l'empleo temporal sense efecte i al mateix temps es crea un puesto de l'atac, no comportaria ningú augment a l'import del capítol 1. Atenent als informes que se presenten són favorables, el Partit Popular votarà a favor. Senyor Martínez. Bueno, arribats a aquest punt, evidentment, ens agradaria donar-vos les gràcies a tots els grups polítics per el recolzament que s'ha fet públicament en el que és la modificació de les estructures aquestes que portem al plenari, perquè crec que també s'ha hagut diferenciar-se que són estructures que no són polítiques, sinó són professionals o són tècniques i que el que intenten és millorar el que és la gestió global des dels diferents departaments. En aquest cas, com bé s'ha dit, és un lloc de treball que se venia reclamant també perquè algo que també és insistent és la modificació contínuament de la legislació que dificulta el que seria el treball de part dels interventors, un treball damunt que és considerat per tot arreu un poc desagradable per part de tots els ajuntaments perquè fan una funció complicada de fiscalització, control i també hi ha, com tots sabem, algunes actuacions que falten també per incidir en elles i per tant el tema del control és importantíssim per a no tornar a situacions que passaren en un temps no molt llunyà. Se requereix un treball molt complicat, és molt extens, té molta dificultat econòmica i intel·lectual i personal, realment ja ho coneguem tots, és realment difícil i per tant és una tasca un poc desagradable a l'hora de desenvolupar-la i necessita també recolzaments per a poder també fer una política econòmica també que no sigui simplement de control del tema del gasto, també podem anar a fer un control del tema dels ingressos i establir polítiques també per a intentar ser més eficients en el que és la gestió econòmica junt al Departament de Tesoreria. Per tant, per a poder efectuar aquest tipus de polítiques se necessita un departament que pugui fer la seva feina d'una forma tinguent els recursos necessaris per a poder-ho fer i per tant en aquesta decisió que també se pren, que és una decisió també important per al departament i per l'Ajuntament, d'alguna forma s'allibera una funció determinada, se dota de protagonisme a una altra funció i sempre amb la finalitat, en definitiva, de prestar un bon servei i de cuidar que els diners públics, que són els diners de tots els ciutadans, siguin gastats i siguin utilitzats de la forma més eficaç, més eficient possible.
Si no hi ha segon torn respecte al punt, anem a procedir a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 7. Personal, modificació del complement específic del lloc d'interventora. Dictamen la Comissió Informativa de Personal, Règim Interior, Seguretat Ciutadana, Obres i Servicis de data 23 de novembre del 2021. Els membres de la Comissió Informativa proposen al Ple adopció el següent acord. Primer, modificar el complement específic del lloc d'interventora de l'Ajuntament de Benifallo per tal d'assumir la funció de responsable del control intern de l'entitat assignada a l'Ajuntament de Benifallo, Comunitat d'Usuaris Albufera Sud. Segon, sometre el present acord a informació pública per un termini de 15 dies. Tercer, remetre còpia de l'acord a l'Administració General de l'Estat i l'Administració Autonòmica. Senyor Sánchez. Això és degut a que va cessar don Jorge Pastor Roca per estar en Comissió de Servicis de la Diputació Provincial de València. Així mateix exercia el càrrec d'interventor delegat de la Comunitat d'Usuaris Albufera Sur. Dita retribució assignada per la comunitat ascendeix a 4.800 euros. El que se'ns proposa és modificar el complement específic que té el senyor Pastor a la interventora per assumir les funcions mentre existisca dita dependència. Com aquesta modificació no suposa cada augment en la partida de personal de pressupostos municipals, també Benifallo votarà a favor. Senyor Gómez. Sí, l'Ajuntament de Benifallo li té la responsabilitat del control intern de la comunitat d'usuaris Albufera Sud, ara mateix. Això, com ja s'ha dit abans en la intervenció anterior, ho feia un funcionari i com que aquest funcionari ja no està ara mateix a l'Ajuntament de Benifallo, el que fem és passar-li el complement específic que li pertoca a la funcionària que realitzarà aquestes funcions que li assigna la mateixa comunitat d'usuaris. Votarem a favor. Senyora Bercher. Donat el cese del coordinador i que també exercia el càrrec d'interventor delegat a la comunitat d'usuaris de la comunitat adscrita a l'Ajuntament de Benifallo i en el seu lloc assumirà les funcions la interventora de l'Ajuntament de Benifallo, s'ha de modificar el complement específic per assumir les funcions per un import de 4.800 euros anuals. Aquesta quantitat no suposa cap increment global del pressupost de l'Ajuntament, donat que s'efectuarà l'ingrés de la mateixa per part de la comunitat d'usuaris. Per tant, s'han de fer els tràmits necessaris per a la modificació i el Partit Popular votarà a favor. Senyor Martínez. Bueno, com que heu donat entre tots les explicacions oportunes i recollir el que és el dictamen, tampoc anem a repetir-nos. És una proposta purament formal i no tinc res més que afegir. Anem a procedir, aleshores, a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 8. Personal, reconeixement de compatibilitat per a l'exercici de funcions de docent de l'IBASPE. Dictamen la Comissió Informativa de Personal, Règim Interior, Seguretat Ciutadana, Obres i Servicis de data 23 de novembre del 2021. Els membres de la Comissió Informativa proposen al Ple adopció el següent acord. Primer, autoritzar a la senyora Eva López Aguilar la compatibilitat per a l'exercici de funcions de docent de l'IBASPE fora de la jornada i horari de l'Ajuntament de Benifallo. Segon, notificar a la interessada i a l'Agència Valenciana de Seguretat. I tercer, donar publicitat en el portal de transparència. Senyor Sánchez, torn d'intervenció. Així el que se'ns demana és que autoritzem l'exercici de l'activitat pública secundària de professora a temps parcial adscrit a l'Institut Valencià de Seguretat Pública de doña Eva María López Aguilar. Esta segona activitat no supondrà modificació de la jornada laboral i se farà fora de l'horari de l'Ajuntament i els estrictes compliments dels dos horaris. Sempre Benifallo votarà a favor. Senyor Gómez. Sí, votarem a favor de la compatibilitat. Senyora Bercher, torn d'intervenció. La senyora Eva María López Aguilar sol·licita la compatibilitat per a l'exercici de funcions de docent en l'IBASPE, fora de la jornada i horari de l'Ajuntament de Benifallo. Es proposen els tràmits necessaris. Vist l'escrit de l'IBASPE i l'informe de la secretària en el que diu que està tot conforme marca la llei de les compatibilitats, el Partit Popular votarà a favor. Senyor Martínez. Anem a procedir aleshores a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt
Punt 9. Personal. Sol·licitud de compatibilitat formulada per la senyora Esther Puerto Sagüir, tècnica de planificació econòmica i ocupació d'aquest Ajuntament. Dictamen la Comissió Informativa de Personal, Règim Interior, Seguretat Ciutadana i Servicis. Els membres de la Comissió Informativa proposen al Ple l'adopció del següent acord. Primer, inadmetre la petició de compatibilitat formulada per la senyora Esther Puerto Sagüir per a l'exercici de l'activitat privada consistent en la preparació d'opositors per a l'Administració General de l'Estat durant 20 hores setmanals en horari de vesprada per quedar exceptuada aquesta activitat privada del règim d'incompatibilitats. Segon, notificarà a la interessada els efectes legals oportuns. Senyor Sánchez, torna intervenció. Doña Esther Puestos demana el 18 d'octubre que se li autoritze a compatibilitzar el seu lloc com a funcionari en una activitat a desenvolupar per compte del sector privat relativa a la preparació d'oposicions a l'Administració General de l'Estat. Vist l'informe de secretaria de l'11 de novembre que recomana inadmitir la petició de compatibilitat per quedar exceptuada aquesta activitat del règim d'incompatibilitats. Per tant, Xempe Benifaió està conforme amb els acords del dictamen de la Comissió Informativa i votarà a favor. Senyor Gómez. Senyora Bercher. Atenent a l'escrit presentat per la senyora Esther Puerto Sagüir, que demana la compatibilitat per a desenvolupar l'activitat en el sector privat de l'ensenyament per a preparació d'opositors i opositores, atenent als informes de secretaria en el que diu que en l'apartat d'excepcions del règim d'incompatibilitats queda exceptuada la incompatibilitat i l'exercici de la mateixa que la senyora Esther Puertos presenta, es proposa inadmetre la sol·licitud d'incompatibilitat. El Partit Popular ho comparteix i votarà a favor. Senyor Martínez. Bé, anem a procedir aleshores a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 10. Règim interior, modificació del cost del Servici Mancomunat d'Arxius de la Mancomunitat de la Ribera Alta per a l'exercici 2022. Dictamen la Comissió Informativa de Personal, Règim Interior, Seguretat Ciutadana i Servicis. Els membres de la Comissió Informativa proposen al Ple l'adopció del següent acord. Primer, prendre coneixement del cost del Servici Mancomunat d'Arxiu per import de 119 euros per mòdul. Segon, aprovar la despesa per import de 7.854. I tercer, remetre certificat d'aquest acord a la Mancomunitat. Torn d'intervenció, senyor Sánchez. L'acord de la Comissió Informativa diu prendre coneixement del cost del Servici Mancomunat d'Arxiu per import de 119 euros per mòdul. O sigui que se passa de 117 euros a 109 euros per mòdul i acordar el total de l'import de 6 mòduls per 11 mesos en un total de 7.854 euros. Sempre Benifaió votarà a favor. Senyor Gómez, torn d'intervenció. Bé, es tracta d'un servei mancomunat, el que ja estem escrits, que és el dels arxius de la Mancomunitat de la Ribera Alta. És necessari que se seguisca utilitzant aquest servei i simplement es tracta d'aprovar una modificació que la Mancomunitat ha aprovat. Nosaltres votarem a favor. Senyora Bercher, torn d'intervenció. Li passa la paraula a Marilyn. Nosaltres també votarem a favor perquè es seguisca en aquest servici que ajuda a la conservació d'arxius i patrimoni documental i també descàrrega de faena als tècnics de l'Ajuntament. Senyor Martínez. La proposta és purament formal també, degut a un augment de la quota de la Mancomunitat i també significa continuar en la confiança depositada en aquesta tasca que s'està efectuant, que va ser important junt a la del cronista per a que el dia de demà també tinguem un arxiu i junt a les donacions que s'estan produint per part de veïns de Benifaió per tindre un arxiu documental i per tindre uns arxius que estiguen també que puguen servir per allò que realment estan, per a que reflexen el que és la història de Benifaió i que d'alguna forma se pugui traslladar i donar a conèixer a la resta de la població. Per tant, continuem en aquesta aposta de reordenar i reorganitzar els arxius de Benifaió i per treballar junt amb el cronista local per tindre un arxiu també que siga digne de lo que se mereix Benifaió per la nostra història i perquè, en definitiva, últimament sembla que antigament teníem més tradició de comunicar el que era la nostra història, del que no són la nostra documentació i últimament, com avança tot molt ràpidament, tenim que fer en algun moment un pas, parar-nos i també continuar a recuperar el que és la història de Benifaió, el que són els costums i el que és tota la documentació que ens donarà a entendre de quina forma vivien els nostres avantpassats i no tan llunyans, per donar a conèixer també aquesta informació als nostres successors, als nostres fills, que sembla últimament que avancem a una velocitat massa elevada
i que hem deixat enrere un poc el que seria el reconeixement del treball, de la tasca, en aquest cas cultura, art, documentació administrativa, qualsevol tipus de documentació que d'alguna forma pugui aportar i ens pugui donar de formes de vida que no són tan llunyanes, que les visqueren els nostres pares i per tant que tenen l'obligació de conservar i de transmetre als nostres fills. Si no hi ha segon torn, anem a procedir a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 11. Règim interior, modificació del cost del servei mancomunat d'arquitectura. Dictamen la Comissió Informativa de Personal, Règim Interior, Seguretat Ciutadana, Obres i Servicis. Els membres de la Comissió Informativa proposen al ple l'adopció del següent acord. Primer, prendre coneixement del cost del servici mancomunat d'arquitectura. Segon, sol·licitar la intervenció municipal que minore la retenció de crèdit efectuada, ja que el cost del mateix ascendirà a 13.600 euros anuals en lloc de 17.000 euros anuals. Tercer, remitir el certificat de l'acord a la Mancomunitat de la Ribera Alta i quart, comunicarà la intervenció municipal. Senyor Sánchez, torna intervenció. Com en l'anterior punt, se trata de prendre coneixement del cost del servici mancomunat d'arquitectura, en aquest cas d'assistència tècnica, 2 dies a la setmana per import de 13.600 euros, que el cost anual per 11 mesos i minorar la retenció de crèdit efectuada que ascendia a 17.000 euros, o sigui, una minoració de 3.400 euros. Sempre Benifaió votarà a favor. Senyor Gómez. Sí, en aquest cas la modificació del cost ve donada per l'ús que fem del servei que ens dona la Mancomunitat el servei mancomunat d'arquitectura, la Mancomunitat de la Ribera Alta, perquè en aquest cas, com que no hi ha candidats per a la modalitat d'arquitectura, el que fem és ús de l'arquitectura tècnica, que a més ens comporta un estalvi, per tant votarem a favor. Senyora Bercher. Li passa la paraula a Marilí. Bueno, pues es trata de modificar el cost del servici mancomunat d'arquitectura i ja que sol·licita a la mancomunitat un arquitecte i en aquest moment no hi havia, l'Ajuntament s'interessa per un arquitecte tècnic. El cost del servici varia de 17.000 euros anuals de l'arquitecte que està 2 dies a la setmana a 13.600 anual. Votarem a favor. Senyor Martínez. Intentar anar adaptant-se a circumstàncies sobrevingudes. En principi pensàvem o teníem interès en les persones que havien estat, que era un arquitecte superior, havia realitzat una bona tasca de la que estava en tot el departament i els regidors estaven prou satisfets, però bueno, com heu parlat també en alguna intervenció anterior, al final aquests treballs estan sotmesos, són borses, són interins, són persones que en funció també de la dinàmica econòmica en la resta de la comunitat valenciana o de la província, van modificant també les seues necessitats i les seues aspiracions. Aquesta persona se n'anà, ens ajustava més el que era el perfil d'un arquitecte superior, però vist el que hi havia també pensàrem que fèrem gestions de que un arquitecte tècnica també podia, un arquitecte o arquitecte tècnica podia servir per al que necessitem, que és reforçar el departament per a intentar dotar-lo també d'una estructura i d'unes eines necessàries per a en aquest moment, com tots sabeu també, s'ha fet públic que durant la pandèmia la gent ha tingut una necessitat també, de sobte la gent ha tingut que viure més en casa i per tant això ha significat que ha tingut una visió per a millorar les condicions de vida dels nostres habitatges i això ha significat un augment també de les declaracions responsables per a fer obra menor i també per a fer obra major. Tenim un poc de dificultat per el que és el tema del pla general, per l'entrada en vigor de les normes normatives que d'alguna forma estan encara esperant el que seria la conclusió final del catàleg, que això ha dificultat també en alguns processos i per tant teníem que també dotar el departament de més recursos o almenys de més recursos que teníem per a poder afrontar les conseqüències de l'aprovació del pla general i en aquest cas encara d'estar pendent d'aprovació el que és el catàleg. L'aprovació de l'arquitecte s'ajustava cada vegada més, anava 20 per a 2 dies, però una arquitecta tècnica també pensem que va fer una funció important per a en uns mesos també llevar-nos també un poc de pressió en la gestió diària i també destinar al departament a altres funcions, com seria en aquest cas l'edificant en el tema de l'ADIF o altres qüestions relacionades en el pla general. Anem a procedir a la votació de la proposta. Si no hi ha segon torn d'intervenció,
Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 12. Moció del Grup Municipal Socialista relativa a la participació valenciana en l'Any Europeu de la Joventut 2022 i recolzament i desenvolupament del Pla Ariadna i el Pla Alma. Dictamen la Comissió Informativa d'Esports, Joventut, Promoció Econòmica, Festes, Ocupació i Comerç de data 22 de novembre del 2021. Els membres de la Comissió Informativa proposen el Ple adopció del següent acord. Instar al Consell de la Generalitat a realitzar una agenda política d'impuls de la joventut emmarcada en l'any 2022, declarat per la Unió Europea Any de la Joventut. Segon, coordinar el Pla Ariadna d'impuls de la joventut amb l'anunciat Pla Alma de la lluita contra les bretxes laborals de la joventut. Tercer, establir nexes d'oportuns per a participar activament en les polítiques europees de joventut. Quart, promoure que els i les representants de les entitats juvenils valencianes participen en la Conferència Europea. 5. Establir mecanismes de participació i coordinació entre el Consell de la Generalitat i les diputacions provincials i altres entitats locals per a desenvolupar una estratègia de disseny i d'implementació de polítiques públiques per a la joventut valenciana en clau municipal. I 6. Instar la Diputació Provincial a que promoua una estratègia política de joventut pròpia que permeta la consolidació d'equips tècnics professionals que capaciten els ajuntaments per a poder desplegar un ventall de programes específics per a l'emancipació de la joventut i donar resposta a les múltiples crisis per les quals travessen les generacions més joves valencianes. Iniciem el torn d'intervenció. Senyor Sánchez. Sí. En aquesta moció nosaltres sempre ben fallós anem a abstindre perquè pensem que és una moció tipus que el Partit Socialista ha presentat en molts llocs de la Comunitat Valenciana i que és una moció propaganda política, ja que fixa els objectius fins al 2027, fins d'aquí 5 anys. Realment, en l'exposició de motius deixa moltes coses en l'aire i pensem que no especifica realment el que proposa en la moció. Senyor Gómez, torn d'intervenció. Bé, per a nosaltres que la Unió Europea declare l'any 2022 com l'any de la joventut ha de ser vist no com una qüestió merament simbòlica, sinó com una oportunitat. Per a nosaltres la moció es planteja així, ho veu com una oportunitat i planteja algunes qüestions, en el nostre cas sí que veiem que es planteja algunes qüestions concretes, no? I perquè no hem d'oblidar que en situacions crítiques o de crisi, com pugui ser la que ha generat la pandèmia de la Covid, sempre hi ha col·lectius especialment sensibles i els joves són uns d'ells. És un col·lectiu que sempre pateix d'una manera especial la precarietat en el món laboral, la falta de vivenda, l'estabilitat en tots els aspectes, perquè evidentment si en el laboral no té estabilitat, li falta estabilitat en tots els aspectes per allò de la importància de l'economia en la nostra societat. La moció, per exemple, en l'exposició de motius, parla de que els joves són subjectes polítics i ciutadans actius, reconeixent-se la seva capacitat com a agents socials transformadors, amb drets civils i individuals i amb una autonomia personal. Evidentment, per a que aquest potencial del que parla la moció, que tenen els joves, es pugui desenvolupar, necessiten tindre oportunitats. I per a mi, una qüestió com és el Pla Ariadna, que és una aposta de la Generalitat Valenciana que planteja ajudes per al lloguer d'habitatge, programes de contractació, formació per a persones joves en situació d'abandó escolar o més ajudes a la mobilitat i la cultura. Això és una manera de donar oportunitats als joves, a un col·lectiu tan sensible com són els joves. Però a més això en coordinació amb el Pla Alma, que planteja la lluita contra les bretxes laborals en la joventut, perquè sabem que en el món laboral hi ha bretxes per situació, per condició de gènere, però també hi ha bretxes per la seva edat, en aquest cas per ser joves. Per tant, nosaltres estem totalment d'acord amb el plantejament de la moció, també que s'anime a les diferents administracions a fer polítiques actives per a la joventut, és a dir, polítiques dirigides a un col·lectiu tan important com són els joves, que són no el futur, sinó el present també de la nostra societat, el futur i present de la nostra societat, de tot el territori valencià, d'Espanya i de la Unió Europea i del món. Per tant, és necessari que se faci aquest tipus d'apostes. Votarem a favor de la moció. Senyora Bercher, torn d'intervenció. Li passen la paraula a David. Nosaltres també estem
d'acord en el tema de la proposta d'acord i per no repetir-me el que ha comentat Edu, però sí que és de veres que van arribar molts diners, estos 1.800 milions d'euros fins al 2027 i desitgem que se posen per el que realment diu així, a través de el que són, sobretot per als joves, el tema de la contractació de l'habitatge. Sí que és de veres que són el futur del nostre poble i, per tant, n'hi ha que apoyar en tot el que faci falta. Si ve a través de la Unió Europea, doncs benvinguda siga. Que guais que ha fet el grup socialista, doncs també ens agrada, ja que actualment en la Generalitat Valenciana està el pacte del Botànic i estan vostès allí. Per tant, ens agrada estar d'això i que allí ens facin cas i que no es queden en un calaix. Nosaltres tindreu l'apoyo, ja que és una proposta i estem d'acord i de veres que ojalà això se dugui a terme i sobretot el que també ha comentat el meu company, la coordinació entre el Consell de la Generalitat, la Diputació i entitats locals que són de diferents signes polítics. I així en aquest cas tenim que mirar per el futur de la nostra joventut, siga del signe polític que siga. Votarem a favor. Senyor Martínez. Li passa la paraula a Saray. Bé, la moció insta la participació valenciana en l'any europeu de la joventut 2022 i el recolzament i desenvolupament del Pla Ariadna i el Pla Alma. Com veu dit, la presidenta de la Comissió Europea ha declarat l'any 2022 l'any de la joventut. Durant la situació que estem vivint de crisi sanitària, no es pot permetre que la joventut torni a ser el col·lectiu oblidat. Per això, les institucions hem d'estimular la participació dels joves en els mecanismes polítics, amb la finalitat d'establir una aliança entre generacions, amb mesures que la joventut pugui tindre una vida digna. Per a donar una solució real i efectiva, es requereixen canvis estructurals que necessiten de la col·laboració de totes les administracions públiques, incloses les europees. Es pretén, amb l'ajuda dels fons europeus, posar en marxa el Pla Ariadna, la major aposta de la història de la Generalitat Valenciana en inversió econòmica als joves valencians, de fins a 1.800 milions d'euros fins al 2027, que inclourà ajudes per al lloguer, programes de contractació, ja siga en el col·lectiu privat o públic, iniciatives de formació per a joves en situació d'abandó escolar i més ajudes a la mobilitat i a la cultura. Per tot això, el grup municipal socialista proposem al ple la següent proposta d'acord. Instar al Consell de la Generalitat a realitzar una agenda política d'impuls de la joventut, coordinar el Pla Ariadna amb el Pla Alma, establir els nexes oportuns per a participar activament en les polítiques europees de joventut, promoure que ells i les representants de les entitats juvenils valencianes participen en la Conferència Europea que determinarà les polítiques de joventut, establir mecanismes de participació i coordinació entre el Consell de la Generalitat, les diputacions provincials i altres entitats locals per a la implementació de polítiques públiques per a la joventut valenciana en clau municipal i instar a la Diputació Provincial a que promoga una estratègia política de joventut pròpia que permeta la consolidació d'equips tècnics professionals que capaciten els ajuntaments a realitzar programes per a l'emancipació de la joventut i donar resposta a les diverses crisis que travessen les generacions més joves valencianes. Si no hi ha segon torn d'intervenció respecte a la moció presentada, anem a procedir a la seva votació. Vots a favor de la proposta. Abstencions a la proposta. S'aprova per 15 vots a favor i una abstenció. Punt 13. Moció del grup municipal Compromís per Benifaió relativa a la instal·lació de punts de càrrega de vehicles elèctrics. Dictamen la Comissió Informativa d'Agricultura i Medi Ambient de data 24 de novembre del 2021. Els membres de la Comissió Informativa proposen al ple l'adopció del següent acord. Primer, crear una infraestructura de càrrega gratuïta en punts estratègics per a fomentar la implantació dels vehicles elèctrics municipals. Segon, renovar gradualment la flota de vehicles municipals a vehicles zero emissions apostant per vehicles ecoeficients. Iniciem el torn d'intervenció. Senyor Sánchez. Sí, en este punt primer voldria que se rectificara en la comissió informativa, diu que va ser per unanimitat
El dictamen hi va ser per majoria, perquè van ser 6 vots a favor i 3 abstencions. Dit això, creiem que és una moció molt adequada al temps que estem d'implantar punts de recàrrega elèctrics i renovar la flota de vehicles municipals i adaptar-los a vehicles de zero emissions. Ja n'hi ha cotxes de la policia comprats en aquest sentit, per tant, si en Benifaió està d'acord en aquesta moció i votarà a favor. Senyor Gómez, torna intervenció. Sí, des de Compromís, quan plantejarem aquesta moció, tinguem un cert debat, no?, per veure com plantejàvem la moció, perquè és veritat que això del món dels vehicles elèctrics i també dels punts de càrrega té la seva complexitat, perquè hi ha diferents tipus de punts de càrrega, la càrrega de mitjana, alta... Bueno, veiem que tenia la seva complexitat. Trobàvem diferents documents als que poder recórrer, però cadascun plantejava diferents situacions. Per tant, al final ens plantejàvem fer una moció molt senzilla que al final el que farà era, en certa manera, simplificar la llavor que es poguera fer des de l'Ajuntament en aquesta qüestió, és a dir, que els tècnics municipals en la matèria puguen un poc adaptar-ho a la situació o a la necessitat real que pugui tindre no sols en el present, sinó un poc en una previsió d'un futur més immediat en la població de Benifaió. Per tant, què plantegem? En primer lloc, és evident la transformació del món de l'automòbil, de l'automoció, així ho estan plantejant les grans multinacionals de l'automòbil, que han vist que no hi ha una altra eixida, i així ho planteja la Unió Europea, que no siga el vehicle elèctric, i per tant no és una qüestió ja de previsió de què podria ser, sinó que serà així, en qüestió d'uns anys, que anem a tindre una flota de vehicles elèctrics importants en totes les poblacions. Per tant, el que plantegem és una instal·lació estratègica de punts de càrrega elèctric. I per què diguem estratègica? Perquè evidentment s'haurà d'estudiar per part dels tècnics municipals on se considere interessant o important que hi hagi punts de càrrega. Sabem que això comporta una inversió i ja hi ha alguna subvenció de Diputació de València per això, i si no m'enganya ja hi ha un punt aprovat de càrrega, però entenem que s'hauria de plantejar alguna cosa més genèric i per tant per això plantegem la moció. I a més, renovar gradualment, i això ho diguem perquè entenem que és una inversió que a més hauria de contemplar-se en els pressupostos i tal, renovar gradualment la flota de vehicles municipals, és a dir, també en aquesta tendència. Però al final és un poc adaptar-nos al que s'està exigint ja la legislació a nivell europeu també, però a més a la tendència del món actual, a buscar un món més sostenible perquè, entre altres coses, si no ens el carregarem. I ara la tendència en concret en el món de l'automòbil és aquesta, per tant, era simplement adaptar-nos un poc a aquestes necessitats actuals. Senyora Bercher, torna intervenció. Li passe la paraula a David. Ens pareix acertada aquesta moció que presenta Compromís. Sí que és de veres que jo que rode molt per molts pobles sí que m'he donat compte que Benifaió en aquest punt concret de punts de càrrega crec que estem prou obsoletos en comparació amb altres ciutats. Sí que, com bé comenta el senyor Xavier, se va ficar un punt de càrrega, però que està molt bé el que en futurs, perquè està clar que el futur dels vehicles va ser tot ecològic o diguem emissions zero en altres noves tecnologies que eixiran. De moment tenim aquestes. Sé que tenim uns tècnics magnífics i estudiaran quin serà el millor punt de càrrega, diguem, adaptat un poc a les noves tecnologies, perquè això passa com totes les coses tecnològiques, van canviant de dia a dia, van canviant els carregadors, van canviant els amperatges, doncs sé que estudiaran la millor, diguem, estratègia per al tema. L'únic pego que han ficat des del nostre partit seria el de la càrrega gratuïta. Imagineu-se que d'ací, ojalà, se fiquen 3.000 punts de càrrega en el poble i que siga gratuïta. No sé si l'Ajuntament estarà dispost a pagar això, però m'imagino també que els tècnics ens ajudaran i faran aquestes valoracions. Però per a més, estem totalment d'acord i votarem a favor. Senyor Martínez. Sí, bueno, en definitiva això ve per a quedar-se. Jo crec que ara ja en la consciència col·lectiva de tots els ciutadans ja no hi ha cap dubte de que el canvi climàtic el tenim així i per tant tenim que adoptar passos i decisions que vagin en definitiva a disminuir les emissions i a contribuir també, perquè això també és bo per a la salut, primer a caminar més les persones, establir
zones per a vianants, deixar més el cotxe enrere i en un futur el cotxe té que ser elèctric. Tenim ja un pla estratègic preparat per al 2030. En la resta del món sembla que la cosa encara no s'agarra massa en sèrio en quant a alguns països productors, però bueno, independentment de lo que se faci en la resta del món, així tenim que anar donant passos en este sentit, en este camí, i per tant tenim que deixar el cotxe enrere, caminar més, el cotxe que se pugui utilitzar té que ser que no produïsca emissions i tenim que intentar afavorir a través de polítiques fiscals i també d'unes estructures determinades afavorir-ho. Encara estem lluny de poder estar a l'altura ja no d'altres països, sinó de lo que seria desitjable, però el que tenim que fer els poders públics és dotar d'estructures perquè això no siga una excusa per a que dificulte el que siga l'utilització del cotxe elèctric. Com s'ha dit, n'hi ha un punt de càrrega preparat, el que seria el sistema de gestió ho tenim que decidir més endavant, les diferents formes de càrrega i el sistema de gestió. Té que veure també la ubicació i a l'hora de crear una estructura que estigui a prop de un transformador en el que seria centres en el propi ajuntament, perquè no pagaríem el cost fixe, la creació d'un lloc de càrrega completament nou suposaria un gasto desorbitat, per tant, este que s'ha creat està connectat en el que és el centre cultural i per tant això minimitza el que seria el cost, no paga els costos fixos per la seva instal·lació. El sistema de gestió tenim que decidir-ho després, en funció també de la demanda, en funció de, com hem dit, de recursos que se puguin tindre, però el que és indudable és que això, els passos i tant, tots els fons que venen d'Europa venen d'alguna forma l'obligació d'incidir en aquest camí que és disminucions de CO2 i canviar la política radicalment de forma que anem encara a un món sostenible i que el món, tal com el coneguem ara, no desaparega, perquè a hores d'ara ja ningú dubta que el canvi climàtic està produint molt de mal, moltes alteracions en el que és el clima i per tant que això ja no és una qüestió de dir això d'adivinar d'ací 40 anys o 30 anys jo no estaré, no, això ja està així i per tant tots tenim que donar ja xicotets exemples de que podem canviar perquè són els hàbits de vida per a la nostra salut i per a la salut del clima. Si no hi ha segon torn d'intervenció respecte a la moció, anem a procedir a la votació. Vots a favor de la moció. S'aprova per unanimitat. Punt 14, moció del 25 de novembre del 2021. Dictamen la Comissió Informativa de Cultura, Educació, Benestar Social, Igualtat i Gent Gran, del dia 22 de novembre del 2021. Els membres de la Comissió Informativa proposen al Pla d'Oció el següent acord. Primer, aquest Ajuntament dedica un sentit i recorda la memòria de totes les dones assassinades per violència de gènere i expressa el seu rebuig a totes les manifestacions d'aquesta violència. Manifesta el seu compromís amb les víctimes i declara la tolerància zero amb els maltractadors. Segon, aquest Ajuntament dona suport a les mobilitzacions convocades pel moviment feminista amb motiu del 25N. Tercer, aquest Ajuntament declara la seva voluntat de continuar fent la prevenció contra les violències masclistes i la desigualtat una política prioritària i transversal. Quart, aquest Ajuntament es compromet a continuar facilitant a través dels mitjans públics dels quals disposa tot tipus de campanyes dirigides a la prevenció, orientació i conscienciació de les desigualtats entre dones i homes i la violència masclista. Cinquè, aquest Ajuntament es compromet a no subvencionar actes en els quals l'entitat organitzadora utilitza com a reclam publicitari el cos de les dones de forma sexista. Sisè, demanar al Govern de l'Estat que es desenvolupi i implementi el Conveni d'Istanbul i el compliment de les recomanacions de la CEDAW, que es reformen les lleis perquè estiguen reflectides totes les formes de violència contra les dones, que es continuï eliminant a través de les dones immigrants i els seus fills en situació irregular per accedir a les mesures d'atenció integral i protecció efectiva contra la violència de gènere i que es faci efectiva la possibilitat de rebre asil o refugi polític per motius de persecució per violència masclista i opció sexual. Per últim, reivindicar les competències municipals en matèria d'igualtat, prevenció i ajuda contra la violència de gènere, a més d'exigir-ne el finançament necessari. Iniciem el torn d'intervenció. Senyor Sánchez. Sí. Aquesta moció és molt pareguda a la que se presenten tots els anys per el grup Compromís. Seria bon assenyalar que no se tinguin que presentar ja més mocions d'aquest tipus. Notem a faltar en l'exposició de motius de la moció una de les característiques innovadores del conveni del Consell d'Europa que diu: el convenio criminaliza delitos tales como la práctica de la mutilación genital femenina,
el matrimonio forzoso, el acoso, el aborto forzado i l'esterilizació forzada. Des de sempre Benifaió estem convençuts de que la màxima participació de la dona en igualtat de condicions que l'home en tots els camps és indispensable per al desenvolupament ple i complet d'un país, el benestar del món i la causa per la pau. Se deuen d'adoptar totes les mesures apropiades, inclús les de caràcter legislatiu, per assegurar el ple desenvolupament i adelant de la dona en l'objecte de garantir l'exercici i el goç dels drets humans i les llibertats fonamentals. Este també en què s'aplica el Conveni d'Estambul en la seva integritat. Sempre Benifaió creu que també els homes deuen d'implicar-se en aquest canvi perquè és hora de participar en aquesta transformació i de ser part de la solució junts, dones i homes. Estem d'acord amb la moció i la votarem a favor. Senyor Gómez, torna intervenció. Bé, el manifest del 25N que pretén és una vegada més, com bé ha dit el senyor Sánchez en la intervenció anterior, visibilitzar una problemàtica real existent en la nostra societat actual i des de fa molts anys, desgraciadament arrelada en la nostra societat. Sempre s'ha dit que qui oblida la seva història pot cometre l'error de tornar a repetir-la. En aquest cas, negar una realitat com aquesta, que hi ha una violència clarament masclista i d'una manera predominant respecte de l'home cap a la dona, negar aquesta realitat és molt perillós perquè seria no reconèixer una cosa que està passant. Per tant, vivim, per desgràcia, tots els dies episodis de situacions de violència de gènere cap a la dona, maltractaments o directament assassinats, i per tant, per a poder paralitzar aquesta, no sabria com dir-ho, aquesta lacra social, és necessari actuar des de l'arrel, com diu el manifest, i des de l'arrel és des de l'educació, des de la implicació del conjunt de la societat, d'homes i dones, de dones i homes, i des de l'educació als xiquets i xiquetes en l'escola, des de l'educació en casa, des de la televisió, des de tots els mitjans de comunicació, és importantíssim i evidentment s'ha de fer des del reconeixement de que hi ha un problema, de que existeix aquest problema a la societat i s'ha d'actuar contra aquest problema. I evidentment fer públic sempre qüestions com l'existència del 017, que és un número de telèfon que no deixa rastre i que permet que qualsevol dona denunciï la seva situació de maltractament, o qüestions simbòliques com el gest que anuncia el maltractament d'una dona en qualsevol lloc públic. Està bé que aquestes coses se visibilitzen i que la societat actuï i que qualsevol de nosaltres actuem davant d'una situació com aquesta. Qualsevol veí o veïna que sigui conscient d'aquesta situació denúncia, perquè això s'ha de parar d'alguna manera. Senyora Bercher, torna intervenció. Li passe la paraula a Marilyn. Des dels diversos camps de la societat tenim que seguir lluitant perquè aquesta lacra, que és la violència contra les dones, desaparega. L'educació té un camp fonamental, ja que des de xicotets hi ha que educar en el respecte i sobretot la igualtat dels sexes, ja que així serà més fàcil que ningú es senta superior a un altre, siga home o dona. Des de les institucions tenim una gran responsabilitat en traslladar aquest sentir d'igualtat, però també tenim que donar exemple. Seguirem alçant la veu, anant tots junts contra els violents. En aquest aspecte tenim que anar tots a una i estar units i treballar per als més dèbils. Senyor Martínez. Li passa la paraula a Viviana. Bé, jo vaig a llegir la declaració de l'Observatori Estatal de Violència sobre la Dona contra el negacionisme. Este observatori està composat per tots els estaments públics i privats de la societat, és un òrgan col·legiat interministerial i té unes dades reals, concretes i molt cridaneres i una denúncia clara. I diu: la violència contra les dones és una violació greu dels drets humans, un fonament estructural i mundial que no coneix límits socials, econòmics o nacionals. Segons ONU Dones, a escala mundial, el 35% de les dones ha experimentat alguna vegada violència física o sexual per part d'una parella íntima o violència sexual perpetrada per una persona diferent de la seva parella. Segons els resultats de la macroenquesta de violència sobre la dona de 2019,
presentat el passat 10 de setembre del 2020, una de cada dues dones, el 57,3, residents a Espanya de 16 o més anys han patit violència al llarg de les seues vides per ser dones. A Espanya, des de l'any 2003 fins avui, han sigut assassinades més de 1.000 dones pels seus marits, parelles o exparelles. Aquestes xifres posen de manifest una realitat que no es pot normalitzar ni banalitzar, una violència estructural cap a la meitat de la població, que impedeix la plena llibertat, igualtat i seguretat de les dones i dels seus fills i filles. Espanya va ser un dels països pioners en el món a donar una resposta integral a la violència de gènere. Com assenyalava el preàmbul de la Llei Orgànica 1 del 2004 del 28 de desembre de mesures de protecció integral contra la violència de gènere, que va ser aprovada per unanimitat, la violència contra les dones es manifesta com el símbol més brutal de la desigualtat entre dones i homes existent en la nostra societat. Es tracta d'una violència que es dirigeix sobre les dones pel fet mateix de ser-ho i és el resultat de les relacions desiguals del poder entre homes i dones i una conseqüència de la discriminació per raó de sexe. Aquesta llei orgànica crea l'Observatori Estatal de Violència sobre la Dona com a òrgan col·legiat al qual correspon l'assessorament, avaluació, col·laboració institucional, elaboració d'informes i estudis i propostes d'actuació en matèria de violència de gènere. Per això, l'Observatori no pot romandre aliè als atacs que en aquest temps refermen contra la igualtat i contra aquesta realitat, reproduint estereotips i prejudicis masclistes i reaccionaris que creiem superats, que danyen a les víctimes i als qui treballen per elles. En l'últim ple de l'Observatori, celebrat el 19 de maig de 2021, entre altres acords es va decidir realitzar aquesta declaració institucional expressant la nostra profunda preocupació per la difusió de narratives falses i per discursos que qüestionen l'abast dels drets de les dones i la igualtat entre dones i homes i posar l'accent en la necessitat d'avançar en un diàleg constructiu basat en fets i dates en tots els sectors de la societat, amb la finalitat de proporcionar una visió real, detallada i actual que ens permeta contribuir a reforçar i millorar actuacions en matèria de sensibilització i prevenció, dirigides a erradicar per complet la violència exercida sobre les dones. Vaig esgotant la seva intervenció, que ha finalitzat el temps. L'erradicació de la violència contra les dones ha de ser un objectiu bàsic i ineludible de les polítiques públiques per a qualsevol país que estigui compromès en la protecció dels drets humans. Aquestes polítiques públiques... Viviana, s'ha acabat el temps d'intervenció. Segon torn d'intervenció, respecte a la moció. Anem a procedir a la votació de la moció. Vots a favor de la moció. S'aprova per unanimitat. Punt 14, punt 15, manifest del 25N. El manifest és el que se va consensuar en la comissió i és el que se va acordar que se llegiria el dia del 25N, s'ha incorporat a l'expedient del plenari per que així conste com que és el manifest que s'ha consensuat este any, però si vos sembla, com que és el que se va consensuar en tots els grups polítics, si voleu podem incorporar-ho i no llegir ara el complet del manifest perquè ja el van llegir el dia 25 a les 12 tots els regidors que van poder assistir. Si vos sembla bé ho fem així perquè no requeria de votació, perquè ja s'havia consensuat en la comissió informativa. Per tant, si esteu d'acord, ho gestionem així i ja està. Simplement s'ha incorporat per a que conste també en el plenari el manifest, que així no ho solem fer. D'acord? Punt 16, despatxos extraordinaris. Punt 17, donar compte de la remissió d'informació econòmica al Ministeri. Punt 18, dació de compte dels requests d'alcaldia del mes d'octubre del 2021. I punt 19, pregs i preguntes. Iniciem el torn de pregs i preguntes. Algun prego, alguna pregunta? Senyora Marilín. Sols volia preguntar, en l'institut els vestuaris encara estan tancats i volen saber per quin motiu. No és una competència local. No tenim ninguna competència, està dient tu, Marta, nosaltres no sabem el per què.
Si vol saber la raó, n'hi hauria que adreçar-se a la direcció del centre. Si vols, puc preguntar i jo els informe de per què, però com que no tenim competència, si hi ha que fer alguna reparació i ha passat alguna cosa, entenem que són ells que els arriba els diners de conselleria i que es fan ells la gestió per a fer les reparacions oportunes a l'institut. És una pregunta que m'han traslladat i es veu que porta ja un temps. Però és per qüestió de reparació, perquè no sé si és per un tema també de Covid, que també podria ser, no ho sabem. Era la pregunta. Vale, pues com és una qüestió que no depèn, les decisions no depenen estrictament de nosaltres, com ja explica la regidora, farem la gestió i en la propera comissió que ens vegam o el proper ple se li contestarà i així també ens assabentem tots. Gràcies. Senyor Villanueva, vostè havia alçat la mà. Tenia un parell de preguntetes. Una, el tema dels espits que n'hi ha en els cantons, si n'hi ha algun pla de neteja, perquè he observat que últimament també està molt bruig i a vegades pega el sol i no se veu bé els espits. Jo parlo concretament un que sí que sé que l'ha vist, que és el carrer La Creu en carrer Regino Mas. No sé si se fa algun manteniment en el resto. Sí que se fa, però n'hi ha uns models, de fet, el del carrer Ermita, que és en el que sempre tenim problemes i alguna vegada, si tenen ple, l'acabem de posar nou. Perquè la veritat és que depèn del tipus... Sí, perquè a vegades no és qüestió de neteja, s'adhereix el que és per el sol o el que siga i l'espí no fa la seva funció. Entonces, al final hem d'acabar, per molt que ho netegem, hem d'acabar canviant-lo i ficant-lo nou. Aleshores revisarem el punt que vostè concreta, perquè li ho dic perquè recentment no farà res, hem canviat el del carrer Ermita, que l'hem canviat ja, si recordeu, duguem anys, en més d'una equació. Sí que se netegen regularment, però n'hi ha que no és qüestió de neteja, que és el que volia dir-li. Vale. I l'altra pregunta que m'ha preguntat algun club, si ja se sap qui va portar la regidoria d'esports. No, encara no. Encara estem en el grup debatint, estem demanant currículums. Encara... No, estem discutint perquè a veure la millor opció que tenim de tots, a veure qui porta a portar, perquè pensem que és una gestió que tenim que encertar perquè té un poc de faeneta, per tant encara estem en aquest procés. Estem valorant, no obstant, si algun club té alguna necessitat o alguna cosa és el que estem parellant, poden dirigir-se o bé al regidor o bé a l'alcaldia, que també estem despatxant conjuntament, si necessita qualsevol qüestió. No tinc més preguntes. Marilyn, senyora Marilyn. Sí, jo volia fer una altra pregunta sobre el tema de les tórtoles. Si s'està fent alguna cosa en elles, perquè n'hi ha moltíssimes i la gent només fa que dir-ho. Com està lo del tractament este que es feia? Pues si el contrato no se ha adjudicado, está a puntísimo de adjudicar. El contracte, com ha dit el regidor, està en procés d'adjudicació perquè és un servei que no estava inclòs. Nosaltres teníem els torneigs i ara s'ha fet un contracte que és avifauna, que du altre tipus de plagues que tenim. Jo me consta que el regidor en alguna ocasió ja ho havia comentat, que quan se licitarà de nou s'inclouria, ja s'ha fet la primera mesa i el divendres, si no recorde mal, farem la següent i per tant estem en condicions de molt aviat adjudicar i iniciar ja el tractament específic de les tórtoles, que sí que està seguint un problema. Gràcies, no tinc més preguntes. Senyora Berchel. Vale. Avui m'ha traslladat una persona que en la sau d'allí de les piscines cobertes té una parcel·la a Diputació. És cert? És així, no? On estan les piscines cobertes, en la sau. Té una parcel·la a Diputació ahí? Sí, vale. Pues avui m'han dit, com n'hi ha pleno, digues que per favor que aquesta parcel·la se netege perquè està fatal. Entonces es un pre de esta persona.
Bueno, crec recordar que en aquesta parcel·la allí també el que n'hi ha depositat és restes d'asfalt i de terra que regularment utilitza també el tractorista sempre que se pot utilitzar per a el que és la reparació de camins i tal. Vull dir-li que hi ha unes muntanyes, que sí que és de veres, hi ha unes muntanyes que és d'un material que no se pot utilitzar en la freqüència que ens agradaria perquè moltes voltes en els camins hem d'utilitzar sorra que hem de comprar, però és un triturat que en la mesura de lo possible quan arreglo necessitats el tractorista va utilitzant. Això se va acumular allí d'una obra que varen fer i de fet algun veí o algú ha anat a retirar. El que passa és que per el temps ha crescut grossa perquè és terra, però realment això és material que en la mesura que podem s'utilitza, no en la freqüència que voldríem, però s'utilitza. Estem parlant de la parcel·la de la de davant del poli. Per això que està allí, però claro, netejar és llevar tota la terra, però és que estem utilitzant-la en la mesura de lo possible. Pues si no hi ha cap prec ni pregunta més, sí, senyora. Sí, respecte al tema de l'altre dia de l'incendi del césped en el polideportiu que estava allí a l'entrar, perquè estava durant tant de temps des que s'ha canviat ahir, què es pensava fer en ell, com està el tema això? Bueno, la xespa la teníem ahir perquè una part la teníem apartada perquè la volíem per a ús municipal, per exemple, rodones o altres qüestions, coles que s'ha utilitzat també, la xespa, de fet s'utilitza ja, i entonces una part la teníem per a nosaltres. L'altra s'havia fet en un acord de Junta de Govern, si no recorde mal, s'havia cedit als bombers. Els bombers, quan ho van veure, van dir, mira, ens vindria molt bé per a aquestes instal·lacions, se va fer una concessió per Junta de Govern abans d'estiu. Per circumstàncies, no és el parc de Silla, que és el que sol vindre, no havien vingut a replegar-ho. Però, clar, n'hi havia una sessió feta per escrit per a que pogueren retirar la part de la xespa. Aleshores, a la vista del que s'ha produït, vam poder tenir l'ocasió de parlar per telèfon i dir, mira, antes heu vingut a pagar-ho que a endur-vos heu, aleshores nosaltres anem a iniciar els tràmits, com vos va explicar i me consta el regidor en la comissió, per a retirar el que s'ha cremat i el que estiga bé, si podem recuperar una part, ens ho quedarem per a ús municipal i si no, ho tirarem, perquè n'hi ha també molta quantitat afectada. Actualment estem esperant una altra valoració econòmica, una ja la sabem, per a poder fer-la retirar perquè hem de fer la gestió de residus i té un cost elevat. No és una cosa que fem ràpida, pensant que sí, però no. La situació és això. Gràcies, no tinc cap pregunta més. Doncs res, alcem la sessió plenària del mes de novembre. Molt bona nit a tots i a totes.